Aquest cap de setmana hem organitzat el torneig de Catalunya. Estem molt contents d'haver tingut l'oportunitat d'haver organitzat aquest torneig i sobretot destacar 3 coses. Que estem molt agraïts a com ens ha respost el camp, molt agraïts a aquests jugadors tan alegres i amables que hem tingut per aquí aquests dies i molt contenta d'haver tingut un equip com el que tinc, que amb ells tot és possible. Dintre del camp he disfrutat molt, però també tinc que estar molt concentrat i no es disfruta tant com fora quan ho veus que has guanyat aquest torneig i no t'ho pots creure, però bueno, m'he divertit molt dintre del camp. El meu forat preferit ha sigut el 18, el que veiem aquí, i ha sigut perquè he fet un gran paper, el 18 he fet, crec que verdi quasi totes les vegades, i ha sigut un final brutal. He fet corbata de hole in one aquí per acabar i he ficat el pat i ha sigut un forat inolvidable per mi.